Un dia John Berger va dir que la presó a cel obert més gran del món es diu Gaza. Palestina. Sempre en el lloc inhòspit, insondable i indefinit que hi ha entre la pell i la ràbia. Today, Avui. my body was a TV'd massacre. Avui el meu cos ha sigut una massacre televisada. Today, Avui my body was a Meu cos. TV'd massacre. ha sigut una massacre Today, my televisada. body was a TV'd Quan després d'estar tota la nit counter-measured response, and perfeccionant I el meu perfected anglès, my English and I learned my llegint-me UN totes les resolutions. resolucions de les Nacions Unides. Algú m'ha preguntat, Ms. Ziada, don't you think everything creu would que be tot això resolved if s'acabaria you would just stop si deixéssim teaching so d'ensenyar much a odiar hatred tant to your children? als seus fills? Pause. I look inside of me He for cercat a dins strength meu to be patient. tota la But paciència. patience is not at the tip of Però my la tongue paciència as no the s'amaga a la bombs punta de la drop meva overhead. llengua Patience mentre les has bombes just cauen sobre escaped. Gaza. Pausa. Pause. Nosaltres ensenyem vida, Senyor. We Nosaltres teach life, ensenyem sir. vida. We Després que ells hagin Palestinians ocupat teach fins a life l'últim after cel, they have nosaltres, occupied Senyor. the last sky. Nosaltres ensenyem vida. Després d'ells We hagin teach construït life els seus after they have built their assentaments settlements i hagin and aixecat apartheid els seus walls, murs after d'apartheid the last fins molt més sky. enllà de We l'últim teach cel. life, Nosaltres, sir. Senyor, nosaltres, Palestinians palestins, teach life. ensenyem vida. Jo no sé on anar, jo no tinc paisatge, jo no tinc pàtria. De les mans el cor del meu cor cristalls entre la pell i la ràbia. Nascuda a Palestina, nascuda a Palestina. Jo no soc d'enlloc, jo no tinc paisatge, jo no tinc pàtria. And we deplore and we reject, and these Això- are not two equal sides. Això no són dos Occupier bàndols and iguals. occupied, and 100 dead, Ocupants i 200 ocupats. dead, and 1,000 dead, I un centenar and de between morts, that, dos war centenars de crime morts, and massacre, I un vent miler de out morts. words and smile, I els ho not vaig exotic, explicar i smile, explicar not i explicar. terrorist, and I recount de 100 dead, Dos 200 centenars de dead, morts, 1,000 un miler de morts. dead. Is anyone out there? Hi ha algú aquí? Will Hi anyone ha algú que ens listen? escolti?